foto, ja ens hi venen. Sí, vinga, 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 vinga. Ja està funcionant, I el que més m'encanta és la bandera al revés. Molt bé, molt bé. Sí o no? Sí o no? Ja està, ja està, ja està. Molt bé. Sí, ja quasi. Molt bé. Avui se l'emporteu tu, Vale? Sí? Com diu? Com diu? Molt bé, molt bé. Qui és que això? Qui és que això? Aviam, explica, va. Què passa? Explica. Estic molt cansat. Aquella està a l'objecte que van anar a Fem foto família? Sí? Marxem.